final del que es tracta és d'acotar aquella inversió en allotjament turístic que pugui ser més especulatiu per donar oportunitat perquè la gent tingui pisos de lloguer per primer habitatge. No només es tracta de tindre activitat econòmica, no es tracta només de tindre serveis bàsics com pot ser l'escola o d'altres, sinó de formar un conjunt a nivell municipal, tant d'oportunitats sobre la vivenda, sobre serveis, i has de reunir les característiques suficients perquè la gent no tingui la sensació que es perd res respecte a viure en un altre lloc o en una altra ciutat. I això és una feina que no es fa en dos dies, sinó que és una feina que cada vegada que prens alguna acció has de tindre en compte el despoblament. Si provens de la ciutat, has de fer un canvi de mentalitat molt gran, perquè hi ha aquests hàbits molt, molt, molt arrelats que tu ja tens, i tens uns ritmes que aquí, evidentment, han de canviar. A partir d'aquí ens vam començar a replantejar projecte de feina, evidentment. Jo sóc traductora i treballo des de casa, però bueno, el meu company és britànic i aquí les oportunitats són molt diferents, no? Ens va atraure la idea d'embarcar-nos a fer un projecte de forn obrador i reviure el forn del poble. I llavors d'aquí va sorgir la idea del forn del teix.